En primer lloc, moltes gràcies per la proposta d'aquest premi, el Premi a la Trajectòria Investigadora Infermera, per posar en valor a la professió, a les infermeres en conjunt i també a la recerca. Les infermeres, com altres professions en l'àmbit de les ciències de la salut, també ens dediquem a la recerca i voldria agrair la proposta de l'Institut d'Investigació IDIAP per la meva proposta en aquesta convocatòria. Agrair també a la Unitat de Suport a la Recerca d'aquí del Camp de Tarragona, de Tarragona i de Reus, per tot el que han col·laborat durant la meva trajectòria i tot el suport, especialment el doctor Besora i el doctor Paco Martín, que han contribuït a aflorar la recerca en molts professionals i entre ells estic jo. En el camí he conegut a moltíssimes persones de diferents àmbits de la salut que m'han donat suport i m'han ajudat a tirar endavant. M'agradaria recordar, si em permeten, a tres persones molt especials que malauradament avui no estan entre nosaltres. En primer lloc, a la Montse Olesti, amb qui vaig compartir algunes tardes com a infermera assistencial. A l'Empar Valdivieso, qui era un exemple de generositat i amb qui vaig compartir la tesi. I al doctor Josep Lluís Pinyol, qui a les Guàrdies buscàvem un racó per intentar fer recerca. Animar a totes les infermeres i, en definitiva, a tots els professionals de la salut a fer recerca i a contribuir a que cada dia pugui ser una miqueta millor.